Espectacle gratuït de circ i clown aquest proper diumenge a Banyoles. D'aquesta manera es posarà el punt i final a la temporada d'espectacles familiars que ha programat l'entitat Tetela. La companyia Bucra Circus protagonitzarà el gran final, un espectacle de carrer de clown contemporani i teatre gestual per a tots els públics. El gran final serà el tercer dels espectacles que s'han programat per aquest trimestre de l'any i l'últim de la temporada. Els protagonistes són dos pallassos que es retroben després de 30 anys per acabar un espectacle que va quedar interromput per l'esclat d'una guerra civil just abans del seu gran acte final. Amb la posada en escena i l'original vestuari, Bucra Circus fa un homenatge a l'ofici de ser pallasso. El gran final va guanyar el premi al millor espectacle de pallassos Circulica 2020 i el primer premi de Panorama Circada 2019. A Banyoles es podrà veure gratuïtament a la plaça de les Rodes diumenge 9 de maig a les 6 de la tarda. Per entrar no cal fer una reserva prèvia d'entrades, però l'aforament serà limitat fins a exhaurir les localitats.